Això és de pell fina, un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència. Imaginem per un moment complir 80 anys. Has viscut una vida plena, tens amics, família, companys de professió. Clar, és un moment històric per a qualsevol. Exacte. I en comptes de portar un pastís enorme o organitzar el típic banquet, la gran sorpresa d'aniversari és que et regalen 80 escombres. Déu-n'hi-do. 80 escombres de debò, d'aquelles per escombrar terra. I clar, sona a broma absurda. Sí, completament surrealista. Doncs a l'última seqüència del documental de Leplage danès, aquesta és exactament la imatge que ens trobem. Visualment és una bogeria, plena de color, però amaga un sentit de l'humor brillant darrere. Perquè en l'argot popular francès, la paraula balai significa escombra, però també s'utilitza col·loquialment per dir any. Així que 80 escombres equivalen a 80 anys. És un joc de paraules fantàstic. I tant. I per a la llegendària cineasta Agnès Varda, aquest regal no era només una broma lingüística, era la metàfora perfecta de tota la seva carrera. Ella no va arribar al cinema per seguir les regles establertes. No, en absolut. Va arribar per agafar les escombres i començar a reconstruir el llenguatge documental des de les escombraries cap amunt. És una imatge d'entrada que la defineix a la perfecció, de fet. Quan revisem tot aquest material que tenim avui sobre la taula, ens n'adonem de seguida. Tenim una pila de coses fascinants avui. Sí, tenim des de llibres d'entrevistes fonamentals, com Conversaciones con Agnès Varda, fins a anàlisis acadèmiques molt denses sobre la seva narrativa i diverses biografies. Una bibliografia impressionant, cert. I repassant tot això, veiem que Varda agafava els objectes més banals, els més quotidians, i els convertia en lents per observar la memòria i el pas del temps. No es conformava amb mirar el món, el volia tocar. I la nostra missió en l'exploració d'avui és precisament entendre aquest mecanisme. Exacte. Volem desxifrar com va aconseguir passar de simplement gravar la realitat, com feia el documental més tradicional, a espigolar-la. Com trobava sentit i bellesa en allò que la societat rebutjava. I potser el més trencador de tot. Això mateix. Com va dinamitar la barrera de l'objectivitat per posar el seu propi jo, la seva vida íntima, al centre de la pantalla, aconseguint així que la seva experiència personal interpel·lés tothom. És un canvi de paradigma total. Però clar, per canviar les regles del joc, primer has de saber amb quines eines jugues, o en el seu cas, inventar-te-les des de zero, perquè ja comença en un món molt diferent del cinema. Totalment. Els seus inicis als anys 50 no passen per les escoles de cinema clàssiques ni pels grans estudis de París. Ella era fotògrafa. D'aquí ve aquesta mirada tan particular, llavors. Clar, i va treballar com a fotògrafa oficial al Teatre Nacional Popular, que dirigia Jean Vilar. Ah, això és molt rellevant. Molt. Aquesta etapa és fonamental per entendre per què feia les coses com les feia després al cinema. Aquest teatre tenia una missió claríssima. Portar l'alta cultura a les classes treballadores, oi? Exacte. Portar obres de Bertolt Brecht o de Molière als obrers de la fàbrica Renault. Oferien una cultura de primeríssim nivell, però a preus populars i, sobretot, sense rebaixar-ne mai l'exigència intel·lectual. Això és clau. Varda va absorbir aquesta ètica fins a la màdula. O sigui, la idea que l'art no necessita ser elitista o incomprensible per ser profundament transformador. El contrast amb els seus contemporanis és fascinant, la veritat. Perquè si pensem en el cinema francès d'aquella època, de seguida ve al cap la famosa Nouvelle Vague. Els grans noms, claro. Noms com Jean-Luc Godard o François Truffaut. I aquests nois vivien pràcticament tancats a les cinemateques. Eren crítics emperreïts que havien devorat milers de pel·lícules abans d'agafar una càmera per primer cop. Respiraven cinema 24 hores al dia. Però llavors tenim l'Agnès Varda. Ella mateixa admetia obertament que abans de rodar el seu primer llargmetratge, La Pointe Courte, l'any 54, havia vist com a molt 10 pel·lícules en tota la seva vida. 10. És una dada brutal. Vull dir, és com si algun mestre fuster decidís construir una catedral de fusta havent vist només un parell de cadires.
És impensable avui dia. Totalment impensable. I a més, hem de posar-nos en el context de l'època. Sí, l'any 54. Pensem que a tota França aquell any només hi va haver 2 pel·lícules dirigides per dones, la seva i una altra de Jacqueline Audry. Mare meva, només 2. Clar, i evidentment cap productor establert volia posar diners en una jove fotògrafa sense experiència que volia fer una pel·lícula estranya. Què va fer llavors? Doncs la seva solució va ser fundar la seva pròpia productora, Cine Tamaris. Si no li donaven permís, s'ho muntava ella sola. Clar, és com un desenvolupador de videojocs indie d'avui en dia, que es programa el seu propi motor gràfic des de zero perquè els grans estudis no el volen contractar. I aquesta inexperiència que esmentes va ser, paradoxalment, el seu superpoder. És exactament així. Com que no tenia tot el pes de la història del cinema clàssic al cap, doncs no intentava imitar ningú. No tenia aquelles cotilles visuals. Anava a la seva. Sí, va començar a aplicar un concepte que ella mateixa va batejar com a cinescriture, que vindria a traduir-se literalment com escriure amb la càmera. Espera un moment, aturem-nos aquí perquè això m'interessa molt. Què significa exactament això a la pràctica? Com s'escriu amb una càmera en un set de rodatge, a diferència del que faria un director tradicional amb un guió tancat sota el braç? És una molt bona pregunta, perquè és la clau mestra del seu mètode creatiu. A veure, en una producció clàssica, el director agafa un guió literari, o sigui, un text ja escrit i acabat, i simplement s'encarrega d'il·lustrar-lo amb imatges. Planifica els planos i gestos. Exacte. Els actors diuen les línies de text, la càmera grava allò que està marcat i ja està. Però Varda rebutjava completament aquesta visió. Per a ella, la cinecritura significava que l'escriptura de la pel·lícula passava al mateix temps que es rodava i es muntava. No abans? No abans. La textura d'una paret escrostonada que trobava de casualitat, la llum real que queia sobre un carrer concret a les 3 de la tarda, o la reacció autèntica i gens assesada d'un veí, tot això dictava la narrativa. Ostres, o sigui, la càmera no era un aparell per registrar una ficció preconcebuda. Exacte, era més aviat com una ploma estilogràfica que reaccionava directament a l'entorn. És a dir, deixava que la mateixa realitat física de les localitzacions i de les persones alterés l'estructura de la història mentre l'estava fent. I ho feia de manera purament instintiva. I tot això la va situar completament al marge dels debats teòrics tan intensos que tenien els nois de la revista Cahiers du Cinema. Ella anava per lliure. Era una outsider total, una creadora que operava en la seva pròpia galàxia. I era una galàxia tan independent que fins i tot creava mitologies internes i privades amb altres versos lliures de l'època. Ah, sí, com el seu gran amic Chris Marker. I tant. És molt curiós i entranyable veure com ho compartien aquesta actitud juganera. Varda tenia la seva gata, les Gugu, que de fet va acabar sent el logotip oficial de la seva productora. Me'n recordo de Cat Logo, sí. I Marker tenia el cèlebre gat dibuixat que es deia Guillaume en Egipte. Eren com avatars que representaven aquesta llibertat creativa, molt lluny de la solemnitat i la rigidesa dels grans estudis. I aquí és on em sorgeix una gran paradoxa repassant tot això. Tenim aquesta dona, absolutament lliure i independent, explorant el món, però de sobte decideix utilitzar aquesta llibertat immensa per tancar-se. Sí, és un gir molt interessant. Dinamita completament la regla sagrada del documental. Quina és aquesta regla? Doncs que el director ha de ser un simple observador, invisible, objectiu, gairebé com una mosca a la paret. Però ella gira la lent directament cap a la seva pròpia intimitat. Es posa al centre. Ho veiem claríssim a l'òpera Move, un curt experimental que va fer el 58. Allà agafa imatges del carrer Mouffetard, un barri parisens que en aquell moment estava molt empobrit, però les filtra a través de la seva pròpia subjectivitat extrema. Com ho fa exactament? Doncs resulta que ella estava embarassada en aquell moment, i el que veiem a la pantalla aterra les seves pròpies pors íntimes de portar una nova vida a un món miserable. O sigui, no és un documental sobre el barri, és un documental sobre la seva percepció del barri. És brillant. Però el cas que em deixa més perplex, de bo, és Daguerreotypes, de l'any 75. Uf, és un exemple perfecte del que estem parlant. Una genialitat absoluta. A veure, segons apunten les fonts biogràfiques, acabava de tenir el seu segon fill. Per tant, no podia viatjar per rodar grans projectes, és lògic. I quina va ser la seva gran solució? Doncs va ser connectar un cable elèctric. Atenció!
Sí, connectar un cable elèctric de 80 metres a l'endoll de la cuina de casa seva a la Rue de Guerre de París i limitar-se a filmar únicament i exclusivament el que passava al carrer fins on arribava la longitud d'aquell cable. És una limitació autoimposada radical. Clar? I ara, sense sincer, si algú em diu avui que ha fet una pel·lícula gravant només allò que passa a 80 metres de la porta de casa seva, pensaré que és la pel·lícula casolana més avorrida de la història. I molta gent ho pensaria. Com pot convertir això en una obra mestra del documental? Per què funciona aquest concepte? Doncs mira, funciona precisament perquè el cable no és només una qüestió logística o tècnica. És una manifestació física d'una realitat social molt concreta. El que la documentació ens revela aquí és que Barda argumentava una cosa teòrica molt potent. Quina? Que l'objectivitat no existeix. Vull pel simple fet de decidir en quin punt col·loques el trípode, quin enquadrament tries o on fas el tall a la sala de muntatge. Ja estàs imposant la teva visió subjectiva del món. Llavors, fer evident aquest límit del cable, què implica? Fer visible el límit de 80 metres és un acte d'honestedat brutal cap a l'espectador. T'està dient directament: jo no us puc ensenyar el món sencer. Per què? Perquè la meva condició de mare lactant en aquesta societat em lliga físicament a la llar. Ostres, clar. Ella afirmava que aquest cable de 80 metres era literalment el seu cordó umbilical. Així que, lluny de ser una limitació avorrida, va convertir aquell radi limitat en un microcosmos fascinant on s'hi reflectia tota la condició humana. Els petits botiguers del carrer, oi? Sí, els comerciants, el flaquer, l'estanc. És una declaració política i feminista feta no pas amb grans discursos retòrics, sinó únicament amb electricitat i espai físic. I això connecta de manera directíssima amb una influència teòrica clau que apareix als assajos que estem revisant avui. El filòsof Gaston Bachelard. Un referent molt important per a ella. Se sap que Barda havia assistit a les seves classes magistrals a la Sorbona i ell parlava sovint d'aquests conceptes poètics com la casa onírica i el famós complex de Jonàs. Però, a veure, Bachelard no s'estava referint només a viure literalment dins d'un animal marí com el relat bíblic, oi? No, evidentment. El complex de Jonàs de Bachelard és una metàfora psicològica fascinant. Bàsicament, representa aquest desig humà molt primari de buscar un refugi interior absolut. Un espai d'aïllament. Un espai segur que ens aïlli d'un món exterior que percebem sovint com a hostil. És com intentar tornar a l'úter matern, on tot és un procés lent de digestió, de pausa, de preparació per renéixer. I Barda es va prendre aquesta idea filosòfica i la va traduir en cinema pur, de manera gairebé literal, Vull dir, en un moment de la seva carrera va arribar a fer construir una rèplica gegant de l'esquelet d'una balena a la platja de Set. Una balena sencera. Sí, per asseure-s'hi a dins, a pensar i a rodar escenes. I en una altra ocasió va decidir reconstruir el decorat del seu propi pis, però mostrant-lo en estat de ruïna absoluta, amb tones de sorra cobrint tot com una platja interior. El que trobo captivador, repassant l'esquema de la seva vida, és el salt enorme que fa després d'això. Tenim una directora absolutament obsessionada amb la seva pròpia bombolla domèstica de 80 metres i amb la idea de refugiar-se dins de balenes simbòliques. Molt introspectiva, sí. Però de cop i volta, com passem d'aquesta dona aparentment tancada en el seu món interior a algú que s'encongessa al carrer al costat de la gent que remena les escombraries de la societat contemporània? Sembla una contradicció. Exacte. Com es connecten aquests dos extrems tan allunyats? Doncs es connecten precisament a través del mateix instint d'observació radical que ja tenia. Quan finalment treu la mirada del seu interior i la projecta cap enfora, cap a la realitat externa, aplica aquesta mateixa atenció meticulosa, aquesta tendresa dels detalls directament als marges de la societat. Va cap als oblidats. I això ens porta a parlar d'una de les seves obres mestres incontestables, Els espigaladors i l'espigaladora, de l'any 2000, gravada ja amb càmera digital i a un ritme molt més accelerat. Aquí ella examina a fons el malbaratament sistèmic del nostre consumisme. Hi ha una distinció etimològica i històrica que el documental subratlla d'entrada, i que és fonamental, oi? La diferència entre espigolar i recuperar. És la base de la pel·lícula. Històricament, espigolar era el dret dels més pobres, sovint dones, a recollir de terra allò que havia caigut durant la sega.
i que els propietaris ja no volien. En canvi, recuperar és arrencar el fruit directament de l'arbre abans que caigui. I les imatges que aconsegueix capturar són d'un contrast absolutament punyent per a qui les veu. Són desoladores, de fet. Ens ensenya tones i tones de patates perfectament comestibles, algunes d'elles fins i tot en forma de cor, que ella la fascinen completament i se les emporta. Però estan llançades a l'abocador, deixant que es podreixen sota el sol simplement perquè no tenen el calibre estàndard exacte que exigeixen les grans cadenes de supermercats per vendre-les. És un malbaratament brutal. O imatges de raïm de qualitat superior que es queda abandonat a les vinyes per pur excés de producció i exigències administratives. I aquí hem d'apuntar una cosa important repassant els textos i les anàlisis d'aquestes obres. Sí, digues. Aquests textos detallen que la Càmera de Barda captura tot aquest desastre com una crítica molt rotunda al sistema neoliberal d'aquells anys, oi? I a la gestió governamental en general. Posen de manifest polítiques de quotes agrícoles o fins i tot quan algunes fonts parlen de com documentava el clima d'aquells anys que afectava minories, incloent i crítiques a polítiques més recents o les expulsions de comunitats gitanes sota el govern de Sarkozy que esmenten els textos associats. Sí, això es reflecteix clarament a les anàlisis del context en què ella es movia. I com la seva obra recollia aquestes crítiques a les mesures estatals i econòmiques. I atenció, aquí cal fer una pausa i un incís absolutament necessari. I tant, fem-lo. Nosaltres no estem prenent cap mena de partit aquí. Cap ni un. Vull dir, des d'aquí no ens posicionem ni a favor ni en contra del neoliberalisme, ni de les quotes vinícoles de la Unió Europea, ni de cap polític. Clar, només faltaria. La nostra tasca avui és, exclusivament, la d'exposar imparcialment el que recollen i critiquen els documentals de Barda i les fonts proporcionades que estem estudiant. Exactament. Estem transmetent les idees contingudes en el material original, per entendre la seva mirada sobre aquelles polítiques que afectaven de ple les comunitats marginades. I ho feia de manera molt subtil, perquè no li calia fer grans manifestos llegits en veu alta. No li feien falta, la veritat. Deixar que la càmera enregistrés pacientment aquelles enormes muntanyes de menjar fresc podrit parlava per si sol de les errades estructurals de tota la societat. Però és que, a més, ella no només es fixava en l'objecte rebutjat, sinó en la persona en qui el recull. Al documental hi coneixem personatges reals que desafien tots els nostres prejudicis urbans. Gent molt sorprenent, cert. Hi ha un professor universitari, un home molt culte i vegetarià, que fa anys que s'alimenta exclusivament d'allò que troba a les deixalles quan tanquen els mercats a l'aire lliure. I fixa't que no ho fa des de la bogeria o la ignorància. No, ho fa des d'una lògica nutricional impecable, aplicant el seu rigor intel·lectual per sobreviure dignament en les esquerdes del sistema de la ciutat. Exacte. També hi trobem un xef d'alta cuina que en comptes de comprar productes caríssims baixa a recollir ossos que els carnissers han descartat per transformar-los en brous excepcionals. I el més xocant de tots, per a mi, és un home que descobrim que té una situació financera molt còmoda. Vull dir que guanya diners, però es dedica a buscar formatges i iogurts als contenidors caducats per pura rebel·lió personal contra la tirania de les dates de caducitat que imposa el sistema de consum. És que t'esclata al cap. I enmig de tot aquest paisatge humà tan divers, hi ha aquell instant poètic on ella mateixa està passejant i troba un rellotge de paret tirat al mig del carrer a les escombraries. Oh, el rellotge! Quina escena! Un rellotge que, curiosament, no té agulles. Per mi aquesta sola imatge ho resumeix tot. En una societat capitalista frenètica, on el temps literalment són diners i on has d'estar produint constantment sense parar, trobar un rellotge sense agulles i emportar-te'l feliç cap a casa teva. És com sortir d'aquest corrent asfixiant. És una metàfora perfecta de la seva forma de vida. És una declaració de llibertat. Allò que no és productiu, la societat ho descarta automàticament. Ella, en canvi, ho agafa, ho neteja i en fa poesia pura. I aquesta mateixa actitud persistent d'anar sempre a contracorrent la va portar a una batalla campal espectacular amb els grans executius de la televisió. Això va ser una mica abans, l'any 85, amb la distribució de la seva pel·lícula Saint-Ouen, Saint-Lois. I què va passar allà? Aquesta anècdota és clau per entendre la seva resistència a com consumim el dolor aliè.
Les cadenes de televisió franceses volien emetre aquesta pel·lícula. A veure, és una obra molt dura que narra, pas a pas, els últims dies d'una noia jove, Rodamont, que acaba morint congelada de fred en una rasa al camp. És colpidora, sí. Doncs la televisió volia emetre-la a les 11 de la nit. L'etiqueta fàcil per justificar-ho era cinema d'art i assaig, que al final és l'excusa perfecta, diguem-ne, per amagar temes profundament incòmodes de matinada quan se suposa que ja ningú mira la pantalla. Però ell ja no s'hi conforma amb aquest horari, clar. Gens ni mica. Les fonts ens detallen com Barda va collar personalment els directius de la cadena i es va plantar. Va exigir el prime time, oi? Va exigir l'horari de màxima audiència, a 8:45 del vespre, quan les famílies estan sopant. I atenció, perquè la condició no s'acabava aquí. Va obligar la cadena a emetre just després de la pel·lícula i en rigorós directe un debat. Però no el típic debat avorrit de la tele. No un debat amb crítics de cinema fumant pipa. Va exigir un debat amb un metge de veritat, amb un sociòleg i amb una persona que vivia literalment al carrer en aquell moment. Quina intervenció tan brutal! Directament a la sala d'estar de la burgesia i la classe mitjana. Exacte. Ho feia perquè Barda odiava profundament el que ella definia com l'anestèsia del telenotícies. Estava molt angoixada per aquest format informatiu on, mentre la gent sopa tranquil·lament a casa, passen per la pantalla imatges de guerra, fam i cadàvers, una darrere l'altra. Ella denunciava que aquesta repetició contínua, sense cap context real ni pausa per digerir-lo, ens insensibilitza del tot, oi? Totalment. Acaba convertint el patiment extrem de la humanitat en simple soroll de fons, en una part més de l'oci televisiu nocturn per distreure'ns abans d'anar a dormir. És que crec que la metàfora és molt encertada. Si mirem els telenotícies d'aquesta manera rutinària i ràpida, és com si el sistema ens anés administrant una vacuna anestèsica gota a gota cada nit. Cada dia una petita dosi més, fins que el teu sistema nerviós emocional es bloqueja per complet i ja no sents cap empatia. T'adorms davant del dolor de l'altre, clar. T'immunitzes contra el patiment. En canvi, el cinema d'Agnès Barda actua de manera completament oposada. És com si de sobte estiguessis distret mirant cap a una altra banda i et punxessis amb l'agulla d'una xeringa directament al dit. M'agrada molt aquesta imatge. És un dolor petit, molt concentrat, elèctric, agut, que et desperta de cop i volta de la letargia. Et fa obrir els ulls i et connecta de manera immediata amb la textura àspera del món, amb la pell d'aquella gent que viu als marges. En resum, que et fa sentir completament viu i dolorosament conscient de la realitat que t'envolta. I aquesta idea de la punxada que et desperta aplica molt bé a tota la seva visió del que significa el compromís cívic. I crec que aquí cal trencar un mite que sovint l'envolta. Quin mite és aquest? Doncs que, tot i tenir aquesta veu cinematogràfica tan personal i fer pel·lícules de vegades molt íntimes, Barda no vivia aïllada com una ermitana dedicada únicament i exclusivament als seus propis projectes i fantasies. Això és cert. Es va implicar moltíssim en els grans moviments col·lectius i socials del seu temps. Ara bé, i això és la marca de la casa, sempre hi mantenia una mirada profundament escèptica i molt pròpia. Vull dir, no es deixava portar per inèrcia per cap grup de pensament. Sí, i les lectures d'avui destaquen especialment la gran decepció que va patir amb l'anomenat art col·lectiu durant el projecte de Loin du Vietnam pels vols de l'any 67. Va ser un moment dur per ella. Segons relaten, es van reunir grans noms del cinema de l'època per fer una gran denúncia conjunta de la guerra del Vietnam. Barda hi va portar un fragment preciós, molt terrenal i molt d'ella sobre com impactava aquell conflicte tan llunyà directament als carrers de París. I saps què va passar a l'hora del muntatge final? Sí, i és fort, que el seu gran amic Chris Marker, precisament ell, va agafar la peça acabada de Barda i, a grans trets, la va descartar. La va deixar fora. Sí, la va llançar a les escombràries. Exacte. I d'allò, ella va arribar a una conclusió molt clara sobre el que s'anomenava el cinema militant d'esquerres. I és que tenia un problema estructural greu. Només servia per donar-se copsets a l'esquena, de manera autocomplacient entre aquells que ja estaven plenament convençuts d'entrada. Era una càmera de ressonància. Això mateix. No creava diàleg genuí ni canviava la ment de l'oponent ni d'un mil·límetre. Però compte, hem de deixar molt clar que el fet de fugir del dogmatisme dels grups organitzats no volia dir en cap cas fugir de la lluita,
Si analitzem, per exemple, el seu feminisme, veurem que era d'una acció absolutament directa i molt contundent a peu de carrer. Cert. L'any 71 trobem la seva signatura al costat de la d'altres 300 dones franceses rellevants al famós manifest de les 343. Aquell text històric redactat per Simone de Beauvoir. Exacte. Un manifest on totes aquestes figures públiques declaraven obertament haver avortat clandestinament. És que s'estaven jugant a anar a la presó. S'autoinculpaven per forçar de manera directa el govern francès a canviar la legislació restrictiva. Molta valentia. I no es quedava només en firmar documents des d'un despatx. No, gens. Les cròniques i fotografies de l'època ens deixen una imatge potentíssima de Varda, amb un embaràs molt evident i avançat, manifestant-se físicament a les portes del Tribunal de Bobigny, al costat de la mítica actriu Delphine Seyrig. Això va ser per donar suport a Marie Claire, oi? Sí, una jove adolescent que estava sent jutjada penalment precisament per haver interrompit el seu embaràs fruit d'una agressió. Ella hi era allà, fent pressió física i visible. És impressionant la seva coherència. I quan va anar a viure als Estats Units, al final de la dècada dels 60, doncs també va posar l'ull i la càmera just on la majoria del periodisme hegemònic no mirava. Tots tenim al cap imatges de les grans protestes dels Black Panthers l'any 68, oi? O sigui, tothom gravava l'espectacle mediàtic, les marxes, els crits... Clara, els homes amb les boines negres, les armes aixecades, els discursos inflamats en públic, el show televisiu que venia informatius. Però ella no s'atura aquí. Què fa Varda? Ella aprofita aquell rodatge frenètic per aturar-se de debò en les dones negres que sostenien el moviment per darrere. Varda captura de manera brillant com aquestes dones utilitzaven el seu propi cos, concretament els cabells d'estil afro natural. Sí, és cert. Però no ho retratava com una simple qüestió de moda estètica del moment, sinó que s'adona que ho portaven com una autèntica eina d'afirmació política incontestable i de reclamació de les arrels. És allò que dèiem abans. Mentre els informatius clàssics es quedaven amb la superfície de l'escàndal, ella desxifrava curosament la identitat que estava oculta sota tot aquell soroll. Una mirada quirúrgica, de veritat. I aquesta voluntat inesgotable seva de capturar la identitat de l'altre i conservar-la contra el pas del temps té la seva expressió més transcendent i, sincerament, la potser més commovedora de tota la seva vida, quan entra directament en l'esfera de l'amor conjugal. Parles de la seva relació històrica amb el també cineasta Jacques Demy. Sí, una parella que, de nou, desafiava les convencions més clàssiques. Compartien aquella mítica casa que hem comentat abans de la Rue Daguerre, sí, tenien família en comú, i compartien la vida domèstica. Però, a nivell artístic, sentien que es necessitaven protegir fortament l'un de l'altre per no anul·lar-se. S'havien de donar espai per respirar. Havien dividit la propietat física de manera que hi havia un gran pati central ple de plantes que separava els seus dos estudis de treball. Eren literalment com dos planetes en òrbita, molt propers l'un a l'altre, però que mantenien la distància justa perquè mai arribessin a xocar de manera destructiva. I llavors arriba el moment que a mi, personalment, em sembla un dels actes de devoció i amor més impressionants de tota la història del cinema. Ens situem a principis dels anys 90. Un moment molt fosc. Jacques Demy s'està morint per culpa de la sida. Una malaltia que, recordem, en aquell moment no només era una sentència letal ràpida, sinó que duia associat un estigma social absolutament brutal i cruel. Molt de silenci i molta vergonya al voltant. Demy sap que el final és a prop i vol repassar els últims records de la seva infància a la ciutat de Nantes abans de marxar definitivament d'aquest món. I què fa l'Agnès Varda davant d'aquest imminent i dolorosíssim buit a l'Omar? Doncs no s'ensorra. No. Agafa la seva eina principal de vida, la càmera, i roda la pel·lícula Jacob de Nantes. Però la genialitat és que no es limita a gravar-lo simplement assegut des d'una cadira de vímet, explicant les històries de quan era petit. Exacte. Aquí és on hi ha la veritable genialitat, l'autèntic insight cinematogràfic d'aquesta decisió tan bèstia. Varda és plenament conscient que el cos del seu marit està desapareixent físicament, que està sent corruptut dia a dia per la malaltia. Ho té davant dels ulls. I per combatre aquesta desaparició implacable, utilitza lents macro a la càmera, unes òptiques espacials que tenen una precisió pràcticament mèdica o científica, d'aquelles per veure insectes. Ostres, clar, es fixa en el més petit.
I amb aquestes lents tan potents filma a una distància mínima, gairebé tocant-lo, els poros de la pell de Demi. Filma les taques minúscules de les seves mans, cada cabell gris que cau, el moviment lentíssim i pesat dels seus ulls mirant a l'horitzó. El converteix en un paisatge. Exacte. En projectar després totes aquestes imatges hiperampliades en una gran pantalla de cinema fosca, el que fa és transformar un cos humà mortal, extremadament fràgil i greument malalt, en un paisatge immens. Fa que la pell gastada de l'home que estima adquireixi, de cop, l'escala majestuosa i la permanència d'un territori immortal, enregistrat per sempre més en cel·luloide. És que de veritat que aquesta idea em posa la pell de gallina. No es conforma a gravar la malaltia trista i prou, grava la immensitat brutal de l'ésser humà en l'intent desesperat i vell de preservar-la de la desintegració. És pura resistència contra el temps. I si ho ajuntem tot ara, si fem un pas enrere per mirar el mosaic sencer que dibuixen tots aquests llibres, articles, assajos i pel·lícules de les fonts, quina gran conclusió en podem extreure de tota aquesta revisió? Que tota l'obra i la vida d'Agnès Varda funciona, en el fons, com un mecanisme gigantic i imparable per lluitar contra l'oblit. Sense cap mena de dubte. Ho resumiria justament així. Per a ella, agafar una càmera i gravar mai va ser un simple acte d'exploració passiva o d'entreteniment de cap de setmana. L'art cinematogràfic era, en la seva essència més profunda i pura, l'acte suprem de cuidar d'algú o d'alguna cosa. Ho cuidava tot. Tant hi feia si el que tenia davant de la lent era una patata deformada i bruta als camps de la França profunda, el cabell natural i orgullós d'una activista nord-americana al carrer o les petites taques de la pell del seu propi marit mentre agonitzava al llit. La seva càmera sempre servia per atorgar dignitat i pes a allò que el món accelerat, d'una manera o altra, havia decidit que ja no era valiós, que ja era massa fràgil o que simplement era efímer. En resum, ens va demostrar amb fets que ser cineasta, ser un artista o simplement ser un ciutadà conscient i observador és, abans de cap altra cosa, ser un espigolador. Sí, un espigolador de realitats. Durant dècades va recollir centenades d'imatges carregant pesadíssimes càmeres analògiques de cel·luloide al seu propi coll i després, ja als anys recents, quan era gran i el mal d'esquena físicament ja no li ho permetia, no es va aturar, sinó que va saltar amb una alegria gairebé infantil a les petites i llegeres càmeres digitals. No va parar mai de buscar la manera. I amb totes aquestes eines, ja fossin velles o modernes, recollia les restes que nosaltres deixàvem, els fragments trencats, les històries silenciades de la gent normal, per cosir-les pacientment amb un sentit de l'empatia tan gran i un humor tan lluminós que encara avui ens desarmen del tot quan en veiem les pel·lícules. Al final, crec que el que fa és deixar establit tot un mètode, gairebé una filosofia de vida completa per a nosaltres. Quina diries que és? La idea de que la realitat veritablement important mai passa pel mig del carrer principal, il·luminat i net, sinó que s'amaga pacientment a los vores, es troba als marges, a les cantonades brutes, esperant amb molta paciència que algú s'ajupi i saiga a reconèixer la bellesa que hi ha amagada. Una lliçó preciosa. I precisament per això, i ja que hem arribat pràcticament al final de la nostra anàlisi de les fonts d'avui, volem llançar una idea final. Una pregunta oberta perquè tothom qui ens escolta se l'emporti i hi doni unes quantes voltes durant la setmana. És important fer aquest paral·lelisme amb avui dia. Perquè, clar, pensem que ara mateix estem vivint de ple en una època altament tecnològica que la mateixa Varda només va arribar a intuir d'esquillentes al final de la seva vida. Ara, gairebé tots nosaltres portem a la butxaca un telèfon amb càmeres que tenen una potència tècnica bestial, una qualitat que ella, als anys 50 o 60, no hauria pogut ni somiar de tenir als estudis. És cert, portem estudis de cinema a les mans. I què en fem? Doncs passem les hores gravant compulsivament què estem dinant d'avui, a quin lloc exòtic som de vacances, amb qui estem de festa un dissabte, tot per abocar-lo contínuament i sense filtre en aquest abocador gegantí que són les xarxes socials actuals. Llavors, la pregunta que queda flotant de l'aire després de tot això és:
De veritat, estem utilitzant aquesta tecnologia massiva per espigolar el món amb la mateixa curiositat honesta, la cura amorosa i la intenció ferma de l'Agnès Varda? O és tot el contrari? Exacte. O resulta que ens hem convertit, cadascun de nosaltres, i sense adonar-nos-en, en una simple màquina robòtica de fabricar més soroll. Estem només sumant muntanyes d'escombràries visuals buides a la mateixa societat del rebuig, el consum ràpid i el narcisisme que precisament ella intentava desmuntar amb la seva obra. És per rumiar-hi, la veritat. Perquè tenir l'eina a les mans ja no és el problema ni l'excusa. Ara el verdader repte és saber cap a on apuntem la càmera i, sobretot, per què ho fem. Doncs potser va sent hora d'aprendre la lliçó, D'agafar les 80 escombres, començar a apartar enèrgicament tota aquesta capa enorme de superficialitat plàstica que ens ofega cada dia a les pantalles i atrevir-nos a descobrir, per fi, què hi ha realment amagat sota la nostra pròpia i imperfecta realitat. Una pregunta per deixar la ment donant voltes i que ens acomiadarà per avui. Fins a la propera exploració a fons. Això és De pell fina. Un espai per escoltar en profunditat i mirar el món amb més consciència.